Dels 6 partits amb presència a Granollers, la meitat han decidit renovar els seus caps de llista en les properes eleccions municipals. No és el cas del partit que disposa de la majoria absoluta al plenari, i és que el PSC ha presentat una llista encapçalada per l'actual alcalde, Josep Mayoral. També ha presentat el mateix candidat de fa 4 anys, Junts per Granollers, amb Àlex Sastre al capdavant, mentre que el primer canvi de candidat el trobem a Esquerra Republicana, amb Núria Mainou en substitució de Pep Mur. Pel que fa a Ciutadans, Enric Massaguer repetirà, i a la CUP Maria Oliver deixarà pas a Raquel Poveda. El PP, l'últim partit amb representació al consistori, també ha canviat de candidat, que ara serà Jaume Gelada. 5 partits més sense representació es presentaran a les eleccions. Araceli Orellana encapçalarà Granollers en Comú i Miguel Ángel Segura Podem Granollers, dos partits que finalment no s'han posat d'acord per presentar-se en coalició. Primàries també es presentarà amb la candidata Mònica Rivell, Família i Vida amb Josep Canal i Som Granollers amb José Miguel Acedo.